Benvinguts una nit més al canal de Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. En esta ocasió m'acompanya el nostre Ronin preferit de tots, Rockstar85. Què tal? Com estàs, company? Bones, benvingut, Jordi, com a casa, un cop més. Així ha de ser, estem com a casa i en esta ocasió us portem un directe molt, molt especial. No és el directe que esteu acostumats a veure de nosaltres jugant o fent una tertúlia, parlant de videojocs o recomanant jocs en general. En esta ocasió anem a parlar-vos una mica de llibres relacionats amb el món del videojoc, més concretament amb el sector de Nintendo i de PlayStation, que els companys de CatPSN crec que tinc entès que no podran estar així, però així tot ens han passat alguns llibres que ells els agradaria que recomanàrem. No és així, Jordi? M'equivoco en alguna cosa? Sí, bueno, hi ha hagut gent que ens ha enviat coses i si no, pues ja direm, ja sacaria la meva bibliografia extensa de coses friquis. Per cert, abans de res, per la nostra part, volem comentar-vos que si hi ha algú que vol participar a la tertúlia, pot aprofitar a entrar al Discord de Nintendo Hype i bé, estar amb nosaltres allà donant la xapa. Així que ja sabeu, si voleu entrar, esteu convidadíssims, convidadíssimes. I per què no estem veient el streaming dels teus casotets? Doncs, ostres, perquè enfocar ja seria una mica lleig. Però bueno, seguim. Estic quines coses més ràndoms, tu. Bé, doncs pues, a veure, va, anem a començar, si vos sembla tots bé, eh? Mm. A veure... No, perdó, a veure... Tampoc, no ho trobo, eh? Va, ara sí està. Ja esteu veient així la finestra del navegador, si no m'equivoque. Crec que no l'he liat. Si l'he liat... Sí, no facis un Antonio Baños, eh? No. Seria lleig. Molt. Bueno, per començar tenim aquí l'editorial de Héroes del Papel. És una editorial que la veritat és que recomano bastant. No només publiquen els seus propis llibres, sinó que a més tenen llibres que, bueno, que han fet, han portejat a l'espanyol, no? Al castellà. En aquest cas, el Fran ens va cedir els seus referents, no? Que són aquests que són la història de Nintendo i tenen uns quants volums. Tu ho tens per allà apuntat? Sí, a veure, una mica més o menys he vist que són 4 volums, si no m'equivoque, anirem mirant-los un per un, i de fet, bàsicament, en cada un parla d'un període de la història de Nintendo. Com podeu veure, bàsicament, en el títol així, ja ho està dient, vull dir, el primer volum abarca el període del 1889 fins al 1980. I vosaltres potser alguns us esteu preguntant, Nintendo en el 1889, què feia Nintendo en el 1889? Si ahir encara no existien els ordinadors ni res, i sí, teniu raó, efectivament, no existia res de tot això. Però és que Nintendo va començar com una empresa que es dedicava a fer unes baralles típiques japoneses, Hanafuda, pot ser que es diguin, Rockstar, que no sé exactament el nom. Sí. Les cartes Hanafuda, que a més... Els yakuzas acostumaven a jugar amb Hanafuda, també. Ojo. És guai, és bien. Doncs això, bàsicament, este primer volum faria un repàs de tota la història primera de Nintendo, que seria un poc els jocs de cartes. No sé exactament si també feien algun altre tipus de joguines o què, però diria que sí, per algunes entrevistes que vaig llegir que els van fer Iwata, Aonuma i companyia. Diria que sí, però bàsicament això, és el primer període fins al 1980, si no m'equivoque, abarcaria justament l'època de la Game & Watch i la NES crec que també entraria dins d'este volum o estaria a les portes. Ara mateix no estic... Ara mateix no me'n recordo, jo tinc el volum 2 i el volum 2 parla dels jocs de la Super Famicom. Ai, de la Super Famicom, de la Famicom. De la Famicom i del Famicom Disc. Així que no sé si entra a la NES. Jo estic ara en el dubte un poc, no sé si... Perquè els anys em ballen una mica, no estic ara segur si la NES entra en aquesta època o no, però... A veure si en la descripció... No, tampoc és que ens especifica massa si en la descripció. Bé, però podríem passar al segon volum de la història de Nintendo, que en el segon volum, que ja sí que va des de 1980 fins al 1991, ahir sí que ja és, com podeu veure també en el títol, entra una mica de Game & Watch, Super Nintendo també entraria en aquesta època, i la NES normal, que anava primer que la Super Nintendo, que no sé per què l'ha dit abans, o sigui, és Game & Watch, NES i Super NES o Super Nintendo, així
en el mm-hmm. territori nostre. I bé, jo és, tinc una mica problema perquè els llibres no els tinc, estem parlant una mica de referents de Frank, no?, que ens els ha cedit, però vaja, pel que estic veient, a mi m'estan entrant moltes ganes d'agarrar-lo, sincerament, perquè es veu que està molt cuidat el llibre. Sí, la veritat és que... A veure, té pinta que es centra sobretot en la Game & Watch, perquè les imatges, bàsicament, estan mostrant-nos la Game & Watch en el seu esplendor, les diferents Game & Watch que hi havia, que si ho recordeu, són les màquines petitetes que l'any passat Nintendo en va traure una per motiu del 35 aniversari del Mario, que eren com unes videoconsoles petitetes, que era cada videoconsola, si no m'equivoco, era en específica d'un videojoc. No era com una Game Boy que va girar a posteriori que anaves canviant els jocs, sinó que cada màquina era específica del seu joc. Sí. Per cert, el Marcel ens ha dit que fiquem l'overlay de Nintendo Hype, que ha canviat la imatge. Això tu ho manegues, jo no tinc ni puta idea. Bueno, crec que hauríem d'anar una mica més per feina, perquè si no ens menjarà el tigre, tio. Sí, sí. Ens menjarà el tigre i si seguim així, tio, perdrem tots els viewers, joder. No. A veure, què us volia dir? Les edicions aquestes de la història de Nintendo són supermaques. A més, venen com una espècie de sobrecoberta, que és com així com una espècie de plastiquet i tal. És molt maco, està molt, molt ben cuidat. I com us deia, Heroes de Papel són uns cracs amb aquestes coses. Ho has pogut canviar? T'ha deixat? Estic en ello, mirant-ho. Vosaltres aneu fent que... Bueno, doncs jo vaig explicant, jo vaig explicant, d'acord? Sí, vaig explicant, tranquil. Sí, jo vaig explicant, no t'amoïnis. Aquests llibres, parlen tots d'això, bàsicament, ara mateix esteu veient la història de Nintendo volumen 3, crec que parlen del robot aquest que és el Rob, que venia amb certs jocs i tu li podies donar ordres i feia coses, una mica com el robot Emilio, però de Nintendo, d'acord? ¿Vale? A més, parlen dels jocs de NES, parlen de... Crec que el volum 2 està més especificat per al mercat japonès, que és la Famicom, i en aquest no sé si arribava a entrar a la Super, crec que no, que entraven al volum 4. Després diria que el volum 5 tocava ja Nintendo 64, no me'n recordo massa, però, bueno, collons, quants volums per explicar Nintendo, tu? Bueno, però és que és una guia molt visual, eh? No és una matraca ja d'informació, sinó que és una cosa molt visual, que hi ha moltes imatges, de fet t'ensenyen imatges dels cartutxos, de les pegatines, de les caixes... És molt maco, la veritat. Em recorda certa edició de Mega Drive, la veritat, però bueno, no parlarem de la Mega Drive encara, almenys no encara. Dale, i com us deia... Digues. Ara funciona, correcte. Sí, perquè has pujat el missatge de l'ADH. Dale, sí, pots dir això, simplement avisar que crec que ja funciona. Vale. Doncs això, si vols, no sé, passa per sobre una mica el volum 4 i el volum 5, vale. Vale, mentre vaig fotent la xapa sobre Heroes del Papel. Vale, vale. Heroes del Papel és aquesta editorial que, com us he dit, ha portejat llibres al castellà, i que no només ha portejat llibres al castellà, sinó que també fa com de cuites pròpia, que és molt guai perquè ja tenen llibres que parlen especialitzats sobre Final Fantasy VII, Final Fantasy VIII... Final Fantasy IX, Shenmue, em sembla que parlaven del fase d'aquest senyor. Ara mateix no me'n recordaré, l'estudi del de les Guardian. Com es deien? Bueno. No t'ho sé dir ara. Bueno, no em surt, és igual. És el de l'Ico i tots aquests. En fi, que... La veritat és que tenen com molta qualitat pròpia, molt ben estudiada, fan edicions limitades en les quals et regalen com petites litografies, en cartoner, està molt guapo i molt, molt currat. No t'amoïnis, tio, és només per, vale. Per dir, però si tinc mala memòria, tinc mala memòria. Volum 4, mira, parla de Game Boy. El que mola és que et surten, normalment et surten les edicions, les Japos, les Yankees i les PAL. Aleshores veus les diferències entre portades i veus com vam acabar malament aquí, no? Sí, normalment és que tinc en ment ara mateix que has mostrat jo l'Elevator Action, que la versió PAL sortia un senyor amb gabardina i la versió japonesa sortia el noi aquest amb el tupè típic japonès ros i amb un Ferrari, bueno, brutal. En fi, què més havien dit, tio? Què més teníem per allà?
Tenien també el llibre que és Console Wars, que bàsicament... Mostra. Així el tenim, a veure si puc posar unes quantes imatges. Val, sí, aquesta és la imatge bàsicament perquè la vegeu, a veure, obrir... I a veure, bàsicament, com vos podeu estar imaginant tots, és un llibre que parla de la guerra que es vivia, bueno, la guerra entre cometes, no? Una competència així bastant forta, entre Sega i Nintendo. Rockstar, tu crec que ens podràs parlar molt d'aquest període en concret, no? Bàsicament... Bueno, clar, jo la vaig viure perquè ja tinc galones, no? Jo tinc galons i clar, i aleshores sí, la vaig veure. La vaig veure i viure. Clar, aquest llibre suposo que és també, com us he dit, no? Acollida pròpia d'algú que ho va escriure. I la veritat és que dista molt del que és a dia d'avui. Aquelles guerres que hi havia eren molt sanes, no com a dia d'avui. I era tota una experiència. Jo me'n recordo que, bueno, jo de petit sempre havia sigut de Sega i de gran ho segueixo sent. Però, sobretot el meu col·legi, la majoria de gent tenia Sega. Sí que hi havia gent que tenia la Game Boy, de fet jo també la tenia, juntament amb la Game Gear, però era tot molt sa. És a dir, una de les grans coses, me'n recordo que un tenia el Bola de Drac, el Butoden, no? I nosaltres teníem el Bola de Drac aquest, el de Mega Drive. I dèiem, però és que nosaltres tenim el Krilin i vosaltres no. I així s'acabava, ja està. Ens tiràvem les coses pel cap. En fi, pues suposo que és un recull de converses, no? i d'experiències sobre aquella època. Que eren tan maca dels 90 i pocs. Sí, bàsicament és una mica el que comentaves. I m'agrada molt això el que dius, que jo no ho vaig arribar a viure entre Sega i Nintendo, però sí que una mica, com a mínim en el meu entorn, al principi, en la guerra una mica també entre Sony i Nintendo, en l'entorn que em manejava jo de petit, era bastant sana, perquè jo tenia, per exemple, la Nintendo, uns amics meus tenien altres amics meus tenien la Play, la primera, la PS1 crec que era, i, hòstia, era enveja sana i competència sana. O sigui, a mi hi havia jocs que tenien els meus amics en la Play que m'agradaven i jo tenia jocs en la Nintendo que els meus amics els agradaven, de forma que inclús n'hi havia temporades que ens canviaven les videoconsoles, en plan, vull jugar al teu, tu vols jugar al meu, ens canvien la videoconsola un mes i així provem. I competència sana, no com avui en dia, que això és lo bonic, competència sana, amics, no vos baralleu tot, que siga tot bonic. Sí, sí, de fet, a mi em van deixar fins i tot la NES. Me'n recordo, m'han deixat la NES amb el Jackie Chan, amb el joc del Jackie Chan. Tenia un joc Jackie Chan que portava un Jackie Chan cabezón, que era bastant graciós, i el Duck Hunt i el Super Mario Bros. I clar, jo que sempre havia jugat a l'Alex Kidd i tal, jo quan jugava al Super Mario Bros. Vaig flipar en colors, tot i que no m'acaba de fer molta gràcia que sigui un panxut italoamericà, però bueno, això és una altra història. Què més tenim, Jordi? Seguim amb la història de Nintendo. Més de 125 anys, un altre llibre que parlaria una mica el que comentàvem abans dels quatre volums de Nintendo, però des d'un altre punt de vista, no? En aquest cas seria un altre autor, també és un altre editorial, però bàsicament és un repàs més de 125 anys. No sé exactament ara quants anys té Nintendo, però és una mica el repàs... Això vaig als primers, bueno, els primers de tota l'època de Nintendo, tot el que feia Nintendo, la seva història. Després... Aquest no l'he vist, però... No, que aquest jo no l'he vist, així que no puc parlar. Val, doncs si el sembla... El Jordi se l'escolta fluixet. Jordi Mullà, vols dir ADH? Clar, és que els dos són Jordis, no sé quin dels dos, però si sóc jo, ho solucionen ràpid. Li posa ganància ara i... A veure, 44. Mira, el Whip diu, el Catajocs diu, jo recordo gent picant-se amb les consoles amb PC i de Neo Geo amb els que tenien Super NES o Mega Drive. Jo és que no tenia amics amb Neo Geo, tio. És que jo era de col·le públic i... Tu Rockstar veres, tu ets Jordi, tio. Vale, doncs m'he pujat una mica bastant. Ja digueu si així vaig bé o si me'l pujo una mica més o si m'he passat quatre pobles o comenteu i anem solucionant sobre la marxa. Bé, doncs a mi m'agradaria passar ara al següent, que concretament el llibre no me l'he llegit, però sí que m'he llegit moltes entrevistes de les que conté el propi llibre. L'Ask Iwata vindria a ser com un recull de les entrevistes, que no sé si ho sabeu, però ja fa temps el nostre Satoru Iwata quedava, vull dir,
cridava alguns dels seus treballadors de Nintendo, jo què sé, Miyamoto o Numa, algunes quantes persones de l'equip de Zelda, per exemple, per dir-vos un dels equips de Nintendo, no? I feien com una entrevista una mica així informal, no? I aquestes entrevistes estan en la pròpia pàgina de Nintendo, però Nintendo, bueno, han decidit fer com un recull d'aquestes entrevistes. I vaja, hi ha moltes dades curioses i interessants. T'enteres de moltes coses que van passar durant el desenvolupament de videojocs, coses que veus que potser són genialitats avui en dia i que resulta que van ser una completa casualitat, que els va vindre, pues mira, els va aparèixer la verge que diuen ahir, els va vindre la inspiració i va passar, saps, no? Però és molt curiós. A mi la veritat és que llegint aquestes entrevistes em va agradar molt tot el que vaig llegir, molt curiós tot. A més, també hi parla Itoi, no? Com? Que parla Itoi, no? Em sembla. El creador del Mother. Ara no estic segur. Això no em sona si això l'he vist. És que eren molt amics de l'Iwata, així que segurament estarà per allà. Estarà per allà, i el dic és que també... Si jo sóc una persona que em costa quedar-me els noms, en els japonesos ja pues, ni t'ho vulguis imaginar. Em costa molt. Doncs aquest llibre és un recomanat. Suposadament acabarà sortint en castellà, no? Tenia entès que sortiria en castellà, almenys a la llarga. Ara mateix només el teniu, em sembla que és en Yankee. No ha sortit ni a Europa. Però, bueno, és un recomanat, eh? Jo crec que tots que us moli la història, i a més Iwata, com ja sabeu, no era només el director de Nintendo, sinó que era una persona que va desenvolupar jocs a Nintendo, amb la qual cosa és un tio que té recorregut, no? I té solera. Sí, Iwata un gran. Iwata una persona grandíssima. Continuem amb el següent, Jordi, et sembla? Sí. Vale. Ara passaríem al Super Nintendo Legends, que en les seues... vaja, al llarg de tot el llibre, en totes les pàgines, fa un recorregut per els jocs llançats en la Super Nintendo, Super NES, com vulgueu dir-li, bàsicament. Parla una història, una mica la història de la consola, com desenvolupament, prototips, els diferents models existents de la consola, que és, bàsicament ho estava comentant Roster abans, i de fet ara vos ho comentarà ell també, perquè ell d'això sap moltíssim més que jo, el que vos deia de que hi havia diferents versions de la consola, igual que dels jocs, i vaja, a un territori arribava una, a un altre territori arribava una altra, hi havia unes petites variacions entre unes i unes altres. Ens pots il·lustrar sobre això, Rockstar? Bueno, a veure, jo ara mateix no me'n recordo, eh? Sé que a l'interior de la consola hi havia com una espècie de número de sèrie i que hi havia unes que feien una cosa, tenien alguna cosa especial, un xip especial, i altres que no, però no me'n recordo. Aquest, jo l'he vist, l'he tingut a les mans, mola molt l'edició perquè és una edició de tapa dura i que et ve com una espècie de funda de cartoner i tal, i està guai. El que passa és que per mi aquestes coses les veig com molt, com dir-ho, que estan molt projectades a vendre, no? Molt... Comercials, no, diríem, no? Ser... Sí, molt comercials, això. Però bueno, està bé, o sigui, jo crec que compleix bastant bé. Sí, a veure, a mi totalment em dona aquesta sensació en les imatges que estic veient així que posen de mostra del llibre, és que dona totalment la sensació de panells en plan tipus fitxa tècnica d'un producte, en aquest cas d'un videojoc, que et posen com, imagina que hi haurà una descripció, característiques tècniques, et posen imatges del joc, esbossos de concepte de personatges i coses així, perquè clar, evidentment els dibuixos que veiem així dels personatges, això no es veia in-game, és pues, conforme veiem avui en dia en els llibres d'art dels videojocs, vaja. Però sí, em dona totalment aquesta sensació, un llibre molt encarat al que dius tu, a vendre, vaja, des del punt de vista comercial, totalment. Que no, tampoc, no té per què ser mal, no, que n'hi ha gent que té el sinònim de comercial mal, no té per què ser necessàriament dolent, això. No, perquè si fos comercial mal, tot el que fa Nintendo seria mal, i no, tio. Ja està. Passem, va. Si et sembla ara, de Nintendo encara en queden uns quants, però si et sembla passem als recomanats que ens han passat els companys de CatPCN, eh? Sí. Us mostrarem els que ens ha passat l'ADH per començar, crec, no? Que és sí, efectivament. A veure, mostra. Començarem pel llibre, el primer que ens ha passat l'ADH, que és, a veure, La gran història dels videojocs. De aquest llibre és una perla. Aquest llibre és una perla. Jo el tinc en anglès. És un totxazo de llibre.
És a dir, ara mateix no me'n recordo quantes pàgines tindria, però jo dic, crec que recorda que entre unes 300-400 pàgines. Ah, pues. Està molt bé. Està molt bé perquè, a més, no una la història sobre els videojocs tal com van començar. És a dir, comença des del principi, és a dir, les màquines escurabutxaques, i fa tot referència des de les màquines escurabutxaques, com les van vetar, al moment que van sortir les màquines del milió, després com van sortir els videojocs, començant per l'Atari, començant per les màquines d'arcade, etcètera, etcètera, etcètera. I és brutal. O sigui, aquest llibre és un recomanat a tot aquell que li agradin els videojocs, a totes aquelles persones que vulguin o que es vulguin empapar d'informació, perquè té molta informació, doncs és un recomanat i és un must. A més, no està molt car, crec. No. Aquí surt que són 7,19. 7,19, posa així, i ja està tirat. Bueno, doncs em sembla que... Però, bueno, per lo que és... Però és la versió d'e-book, també s'ha de dir. La versió de llibre normal són 21 euros, que ho acabo de veure. Jo també dic, hòstia, em pareixia baratíssim, 7 euros. Dic, hòstia, és que no res. Ja deia jo, perquè era un totxazo. A mi em va costar 31 euros, crec, perquè me la van enviar d'Estats Units en el seu moment. I bueno, ja et dic, és un recomanat, eh? No, sí, a mi, conforme l'has descrit, m'han entrat ganes totalment de llegir-me'l, perquè és que mai ho havia, mai havia plantejat a veure la història dels videojocs, conforme dius tu, des de les màquines escurabutxaques. Jo sempre l'havia vist des del Pong, vaja, el primer videojoc este que eren les dos barretes, que anava la bola pegant en una i en l'altra. I ojo, Rockstar, que no sé si ho has vist, però crec que havies dit que tenia a veure unes 300 pàgines, i estic veient en els detalls que té 632 pàgines. Ojo, tot això ha d'estar més documentat que... Sí, ja deia jo que tenia canela aquí, eh? Sí. Després tens l'altre llibre de l'ADH per aquí? Sí, estic obrint-lo. Ojo, la presentació m'agrada molt. La portada és superbonica. Sí. Jo aquest no l'he llegit, però bueno, l'ha fet Héroes del Papel, i com us he dit, Héroes del Papel és igual a bona qualitat, que, com us he dit, acostumen a fer... Aquí tens imatges. Acostumen a fer coses de bon nivell, no? Ja es veu que té cartronets, que té... Mira, fotografies de tot el que són els comandaments, els que semblen ser el comandament, no? En principis prototips, de com va evolucionar el comandament, el DualShock. Aquestes coses que fa... Eres del Papel, que et regalen, pues, que si el punt de llibre, que tal... Tenen uns dissenys molt, molt, molt currats, molt ben fets. Mira, la Pocket Station és impressionant. No sé si l'heu vist mai, la Pocket Station, però era com una espècie de la Visual Memory de la Dreamcast, en el qual tenies un gatet i tenies com minijocs i com allò que va sortir de Pokémon, que portaves el teu Pikachu. Doncs això, o un Tamagotchi, era això el mateix amb un gatet i tenia com minijocs. Era molt guai això. Mira, a més ens diu a l'ADH, que ens podria fer 5 cèntims si vol, diu, a sobre té 1000 anècdotes, com la qual cosa, pues, jo crec que si ets fan de PlayStation, jo el desconeixia fins que el va passar a l'ADH, jo crec que aquest també és per tindre'l, no? Sí, té molt bona pinta. M'acabo de fixar que la tipografia que han utilitzat per els títols és la mateixa que la PlayStation, per cert. És un dato friki, però... Clar, mirant des del punt de vista del disseny, és un detall molt, molt guai, tio. Sí, està molt guai, tio. A més, recordeu que Nintendo i PlayStation, en principi, van estar a punt, bueno, es van aliar per fer un sistema que al final Sony va dir, bueno, hasta luego, i va ser quan PlayStation va treure, bueno, Sony va treure la seva consola, que va ser PlayStation, i Nintendo es va quedar a quatre veles i va fer el Nintendo 64 amb cartutxos. Però en principi va ser una consola de Nintendo amb CDs. Sí, la veritat és que és una cosa una mica estranya. Jo me recordo quan vaig descobrir la Nintendo PlayStation, no sé com li se diu realment, oficialment, aquell invent, però, hòstia, em va petar el cap de molt mala manera. I quan vaig llegir tota aquesta història, ja, mira, boig em vaig quedar. Sí. Hauria sigut molt diferent la història, això segur. Sí, totalment. Ui, hòstia, l'he fotut al micro, perdoneu. Jo no noto res, no sé si... El següent que teníem per allà posat... El següent era de la Gufo, si no m'equivoco. Sí. Val, el següent és literatura com a tal. I la veritat és que jo tinc tant aquest com l'anterior, bueno, que és la prequela, però que en realitat és la seqüela, que és Metro 2033.
que és de Dimitri Glukowski, si me'n recordo bé. Sí, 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 ho pots dir. Acaba d'aparèixer la imatge. Bé, doncs no sé si saps tu alguna cosa d'aquest llibre. Res, estic completament perdut en el mètode. Vale. Vale, bueno, és bastant semblant al que va ser el primer videojoc. És aquell joc que va sortir... em sembla que va ser... No sé si va ser una exclusiva temporal de Xbox 360 i després va sortir per altres... Sí, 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 sí. Va sortir per Xbox 360 i després va sortir per altres consoles com PlayStation 4, em sembla, un recopilatori millorat o així. Bueno, aquest llibre doncs narra com una espècie de futur distòpic en el qual la gent viu sota la Terra i viuen en les vies del tren, no? Aleshores, suposadament no poden sortir a la superfície ja que està com contaminat, no? Hi ha una contaminació atmosfèrica i bueno, que es podrien morir i en tot això pues, han aparegut com criatures i tal, no? Aleshores, explica la història una mica d'Artyom, que és el noi que deixa l'estació del tren, no? Per intentar com protegir, no? Tot el que seria la ciutat. La veritat és que està bastant guai aquest, està bastant guai la seva seqüela. Diria que va sortir un després, que no me'n recordo si era Metro 2035, però bueno, és recomanat, la veritat, si us mola la bona literatura, així com, pues, jo què sé, el The Witcher, no? Doncs jo crec que és bastant guai. I a veure, què més tenim? Estic mirant, i ara ja passaríem una mica més a l'apartat lliure, diríem, no? Les recomanacions que diríem que ens han passat crec que ja s'han esgotat. Així que jo ara vull recomanar-vos un que a mi personalment m'agrada molt. A veure... Hyrule, com vulgueu dir-li, jo no sé com pronunciar-ho, sincerament, tota la vida li he dit Hyrule, ara va costar-me molt dir Hyrule, si realment es diu Hyrule, però bé, ho intentarem. Si es diu Hyrule, jo ho intentaré, ho promet. Però bé, este llibre, The Legend of Zelda Hyrule Historia o Història d'Hyrule, com vulgueu, és un llibre que jo, si sou fans de la saga en general, vos el recomano moltíssim. És un repàs per tota la saga de videojocs de Zelda, des del primer de la NES, el The Legend of Zelda, fins a l'últim que va eixir en el moment que es va publicar el llibre, que era el The Legend of Zelda Skyward Sword, que és este joc que ens van fer ara un port, remaster, no sé com es diu exactament, bé, que molt, tal qual igualet, però en HD, en comptes de 540p, que era la resolució de la Wii, si no m'equivoque. I està molt bé perquè no sé quantes pàgines té, però el llibre és bastant gros, vull dir, més de 200 i 300 pàgines deu tindre. Estableix per fi de forma oficial una cronologia en la saga que fins aquell moment la veritat és que el tema era bastant caòtic, com es desenvolupava, el punt d'inflexió d'Ocarina of Time va ser molt caòtic per a la línia. I està molt bé perquè explica totes aquestes, la cronologia, detalls de les diferents èpoques, inclús èpoques que hi ha entre en el desenvolupament d'un joc i un altre, inclou molts detalls de com, bueno, tampoc va extendir-se molt, no? Perquè al final, conforme ho plantegen en Nintendo, entre una època i una altra poden passar tranquil·lament més de 1000 anys i que no en siguem més, al final, però... Ja vos dic, parla molt de coses que no apareixen en jocs, també té coses molt curioses, com per exemple té reculls del que serien els diferents abecedaris que han utilitzat la tribu Sheikah, i no sé si crec recordar que també hi havia algun de la tribu Gerudo. A banda d'això també teniu moltes il·lustracions, disseny de concepte de personatges, enemics, localitzacions crec que també hi havien... I vaja, jo és el que vos dic, com si sou fans de la saga, veieu, si podeu veure il·lustracions de la Zelda de Twilight Princess, el Sheik que apareix en Ocarina of Time, és el Link de Twilight Princess també, i vaja, jo si sou fans de la saga, vos recomano moltíssim. Tu este l'has vist, Rockstar, el tens? Tinc tots els llibres d'aquests de Zelda, i la veritat és que són joietes. Els tens tots? Mira, el Whip diu, perdoneu, m'ho he perdut, és un manga, com diu Comic Manga, l'hem dit Comic Manga, però no deixa de ser un llibre d'il·lustracions amb informació, que la veritat és que és una gozada, estan molt ben acabats, amb daurats, està satinat,
Això ho va publicar originàriament Dark Horse als Estats Units i aquí ens va arribar per Norma Editorial. Sí, ahí está. Norma Editorial. I han tret, pues, han tret diverses coses, els ítems, no? No recordo ara mateix com es deien els ítems, però tens aquest potser és el més reconegut i el més guapo de tots. El dels ítems crec que és Arte y Artefactos. Arte y Artefactos, correcte. A veure, Arte y Artefactos. Sí, mira, sí, segurament estan. Sí, no, i a més segurament allà relacionats també et sortiria. Doncs aquests són molt guais, tenen molt bon acabat, i jo crec que si et mola Zelda, són, els has d'atendre, els has de tenir segur. Sí, sí, recomanadíssims. A veure, jo, a mi m'agrada molt la saga, però l'Arte y Artefactos i l'altre que va sortir, que no me'n recordo ara mateix com es diu, no els tinc encara. Sí, ah, sí està, l'enciclopèdia, sí està, l'enciclopèdia. Tampoc la tinc encara, però sí que és veritat que vull fer-me en ells. I una cosa, ara que he vist que Catajocs comentaves això de que si era un manga o no el primer, bueno, i els tres en general no ho són, però si no m'equivoque, sí que van posar en el Hyrule Història van posar unes quantes pàgines, no recordo si 5 o 6, que era com una espècie de manga adaptació que de les de Akira Him, no, bueno, perdó, no me recordo com li, no vaig dir el nom perquè paliar-lo, no vaig a dir-lo. Però bàsicament una espècie d'adaptació del manga de la història prèvia al que passa en Skyward Sword, que és el primer joc en la cronologia. O sigui, seria com una història prèvia a l'inici de la cronologia de la saga. I està bé perquè, bé, no és que siga canon, perquè Nintendo mateixa ho diu, igual que en els propis mangas de Zelda, no són canon, però són oficials, de forma que és una història que, mira, si t'agrada ampliar el lore de Zelda, pues està bé, és una forma d'ampliar-la que té el seu sentit. Jo ho recomano molt, la veritat. Digues. La veritat és que és, que és recomanadíssim, o sigui, per tot fal de Zelda, matar-la a Dani. Exactament. Què t'anava a dir jo? Vols que recomani alguna cosa jo? I com vulguis. I anem fent un tu un jo? Com vulguis, sí, com vulguis. Veure, jo tenia cosetes aquí apuntades, val? Mira, hi ha un que és Art of Grasshopper Manufacturer. Com t'has quedat? Grasshopper, doncs una mica pallà. És este que tinc? Espera, és que em va més lent, tio, ja, ja, el clar, Twitch. Sí, sí. A veure... Collection of Suda 51. És aquest, sí. Val, aquest senyor, Suda 51, que a més ha fet com una revisió del llibre i està com més actualitzat. Suda 51, com el, bueno, si el coneixeu, és un home que és, bueno, ha creat moltes coses, ha creat molts videojocs, tant per PlayStation com per Nintendo. Diria que no ha sortit per altres plataformes, res. Però aquest senyor va començar a Super Famicom fent un joc d'ajuda lliure, que mateix no me'n recordo com es deia, Fire and no sé què, i que després bueno, va seguir... Bueno, sí que va fer, clar, va fer els Lollipop i tot això, que va sortir a Xbox també. Doncs aquest senyor després pues, va fer el mític... jo crec que quan es va fer més famós, va començar amb el Killer 7, que és aquell joc tan estrany, que era com un shoot on rails, molt bizarro per GameCube, que era un d'aquells jocs escollits per Nintendo, no? Un d'aquells 5 exclusius escollits per Nintendo que més tard pues, van acabar sortint altres consoles, no? Aquí podeu veure Shadow of the Damned, que és un juegasso. A més, aquest joc el va co-desenvolupar amb el Shinji Mikami, el creador de la saga Resident Evil, el Lollipop Chainsaw, després hi havia aquest, com es deia, un joc que és exclusiu de PlayStation 3, que era The Longest Journey of Rango Uchidokodome o alguna així, que estava molt guai, que era com una espècie d'Endless Run, tot i que tenia un final, i era molt guapo, molt, molt guapo, molt guapo. Era una fricada de les seves, perquè aquest senyor fa coses molt estranyes, no? També parla d'aquest joc que va ser exclusiu, que era un... com una espècie de... no sé si dir-li un MMORPG, que es deia Let It Die, que va sortir només per PlayStation, que era curiós i estrany, que era la mort que anava amb moto, amb patinet, amb skateboard. I després, bueno, ha fet moltes coses per
Nintendo, com a jocs de DS. Va fer aquest joc que ara sortirà, el, com es diu, el Silver... No, no me'l recordo. Bueno, novel·les gràfiques que han sortit per PlayStation i per PC, i que ara sortirà la tercera part. I, bueno, és la veritat, aquest senyor, si us mola les japonesades, si us mola les fricades i tal, jo crec que, a més, és un artbook bastant, bastant xulo. Té les il·lustracions molt guapes, té esbossos, té... parla sobre el joc, parla de com li van venir les idees... És un recomanat. El Rulitox... Sí, anava a dir que el Rulitox que ens diu que tal i que no em dius res del Bioshock. Rulitox, si vols entrar tu mateix al Discord i comentar-ho tu, estàs completament convidat. Si no, pues, si no vols o no pots, ho fem nosaltres ara, però si vols... ja saps, avant, entres i ens recomanes tu mateix el llibre. I per cert, moltíssimes gràcies per aquesta subscripció de durant 4 mesos, ahir, gran a tope. No veies, eh? No veies el Rulitox, eh? El Rulitox està a tope, mamadíssim. Joder, com ho maneja la panoja. Sí. Bueno, a veure, diu que ja ha passat l'enllaç. Fot-li l'enllaç i en parlem. No sé si el tens, aquest, el Bioshock Rapture. No el tinc. Espera que per obrir l'enllaç... Doncs... ara veureu el directe del directe. El directe del directe. És que, clar, si la passa per ahir, bueno, si no, ja està obert, ja està. Cercau per Amazon, que si poses Bioshock Rapture et sortirà el llibre, eh? Sí, ja el tinc. I és que, clar, el Bioshock... Bueno, com sabeu... Digues. Digues. No, que jo anava a dir, és que, clar, jo els Bioshock no he jugat. Sí que he vist, per exemple, Rulitox i Jordiv, que són els companys del Multihype... sí que m'han parlat un munt i m'han dit has de jugar-lo. I sí que és veritat que el que m'han dit m'ha cridat molt l'atenció, però és que tampoc acaba de ser el gènere que a mi em nasca jugar. Per tant, poc puc dir-ho. Però a mi em flipen. Em flipen els Bioshock. De fet, em va flipar el primer. Recordem que Bioshock, la saga Bioshock va començar a Xbox 360 sent exclusiva temporal, que després va sortir per PlayStation 3, va sortir Bioshock 2, que no estava fet per Ken Levine, però estava fent per 2K, no? I que després va sortir el que seria el darrer de la saga, que era l'Infinite, no? Que a mi em va semblar sublim. Si no el millor, potser el segon millor, juntament amb el primer, no? I la veritat és que és brutal. Aleshores, jo aquest llibre el tinc, aquest llibre me l'he llegit, i la veritat és que és un bon llibre. Li dona més lore, li dona més profunditat a la ciutat de Rapture i complementa bastant bé la història. No és, potser no té una història tan bona com seria el Bioshock, el joc del Bioshock o el tercer, però està molt més a dalt que el segon. Així que, en realitat, us el recomano. Sí, vaja, sembla que és com comentava abans del Hyrule Historia, llibres que augmenten i t'expandixen el lore de la saga en qüestió que t'agrada a tu. Per tant, fanàtics de Bioshock, aneu a pel llibre, que vos agradarà. Sí. A veure, ara, si et sembla, tot i que no acaben de ser... llibres de lectura en el sentit de com puguen ser estos de que van posant dades i vas llegint, a mi m'agradaria recomanar-vos també, continuem també en Zelda, vull dir, sóc un Nintenfermo Zeldero cartonero i anem a lo nostre, escombrem cap a casa, a veure manga Zelda. Per exemple, la Perfect Edition de l'Ocarina of Time o el Majora's Mask, inclús. Els dos recomanadíssims, vull dir... t'expliquen la història, bàsicament, si ja heu jugat Ocarina of Time o Zelda, vull dir, no us perdeu res en el sentit que no diuen res que no sapieu dels jocs ja, bàsicament. O sigui, els jocs estan ahí, si els heu jugat, la història ja la coneixeu. L'únic és que, per exemple, sí que hi ha algunes xicotetes diferències, però és el que vos comentàvem també abans, no? És a dir, Nintendo ha autoritzat fer estos mangues, els dona com a oficials, però no com a canon. De forma que també és interessant que, per exemple, recorde que en l'Ocarina of Time, justament en el moment de Volvagia, que no sé si recordeu el Volvagia, però era el boss del Temple del Foc, ahir es desenvolupava d'una forma una mica diferent al que veiem en el joc. I
és curiós veure aquest desenvolupament, a banda que, no sé, vull dir, els dibuixos del manga conforme treballen les autores, que posa Akira Himekawa, però és realment és el pseudònim de la mescla dels noms de les dues autores, que sí que no recordo com es diuen ja per a res, però, vaja, recomanadíssim. Tant el Majora's Mask, que és un compendi de Majora's Mask i el Link to the Past, com com l'Ocarina of Time, que l'Ocarina of Time crec que no és un compendi de ningú, perquè crec recordar que l'Ocarina of Time van ser molts més volums que els altres. Sí, de fet, l'Ocarina of Time és l'Ocarina of Time sols, que ho posa així. I ja vos dic, a mi el dibuix m'agrada molt conforme està plantejat. La història és el que vos dic, és una mica diferent, curiós, però està molt bé. Ah, i el del Majora's Mask, que m'acaba de vindre al cap, com podia despistar-me? El del Majora's Mask és també molt bé perquè plantegen una història que ens dona com un inici i uns orígens al que podria ser la màscara de Majora, el que, vaja, un dels grans misteris del propi joc. T'apareix la màscara de Majora i una volta l'has passat, jo com a mínim vaig quedar un poc en plan, però d'on és la màscara de Majora? D'on ve? I sí que et diuen, val, és d'una tribu de... Era d'una tribu de bruixots que l'utilitzaven per a uns rituals, però ja està, i es queda ahí. I així, està clar que no és oficial i no és això realment perquè no és canon, però m'agrada el punt de vista que li van donar. Ho vaig trobar com molt curiós. I estic veient que Rulitox està passant una quantitat d'enllaços brutals. Per així pel directe. Està parlant dels còmics de Monster Hunter. Jo no puc parlar molt dels mangas de Monster Hunter perquè, la veritat, jo de la saga Monster Hunter l'he tocat més aviat poc. El vaig començar a jugar el primer a PSP i després no el vaig tornar a tocar fins al Monster Hunter World i al Monster Hunter 3. M'he comprat el Rise per jugar-lo amb el Manu, que és un malalt, i bueno, la veritat és que bueno, em agrada molt el disseny artístic i tal, m'agrada molt l'estil de joc perquè m'agrada molt el Toukiden i m'agrada molt els God Eater, però ostres tu, els Monster Hunter em costen, tio, em costen. Necessito com algú, que és el que li deia el Manu, necessito un Sherpa que m'ajudi a portar aquella motxilla, perquè és complicat, eh? Sí, estoy... Bueno, he jugat al Monster Hunter Stories, que això és veritat, que ho deia avui el Fran. I el Monster Hunter Stories també, bueno, clar, és que és un JRPG bastant easy, bastant per adolescents, i, bueno, és facilot. Perdona, Jordi, digues. No, que compartís totalment el que dius del Monster Hunter. Jo vaig jugar una mica al Tri en la Wii, crec que va ser, amb un amic que el tenia... Després jo em vaig agafar el Generations de la Wii i sí que és veritat que noto que de vegades molt, inclús ara si el tornaré a agafar, perquè tampoc és que li vaig tirar una quantitat molt gran d'hores, però sí que és veritat el que dius tu, que amb un Sherpa que t'ajudi, algú que ja que sigui coneixedor de la saga, canvia moltíssim, perquè és que són uns jocs que tenen moltíssima, moltíssima profunditat en les mecàniques que tenen, la quantitat de... que si li pegues al monstre en el cap et dona un objecte, si li pegues en la cua et dona un altre, si li pegues a no sé quina part et dona no sé quina altra cosa. Depèn de l'objecte que utilitzes, pots crear unes armadures, unes armes, unes altres. Vull dir, al final és tan gran, n'hi ha tanta cosa que... És això, costa una mica. Què ha passat? Jo m'estic tornant loco amb les alertes. S'ha subscrit al Wii pel Catajocs. Ojo, 2 mesos merci, Catajocs. Merci per subscriure't i Catajocs. Recordeu que tant en Catajocs com en Fra... com en Catajocs, com en Darrolitox, com aquí en Jordi Mollà, tenen canal a Twitch. I el Rockstar així que, també. Ja sabeu. Seguiu-los i doneu-los amor, d'acord? I a Rockstar també, doneu-li amor. Per cert, aquí el Catajoc on el tenim és el jefasso de Catalunya PlayStation, així que hem de parlar de Catalunya PlayStation, hem de parlar de PlayStation. Així que vengo a hablar de mi libro, ¿mal? Vale, va. Vull que cerquis el Death Stranding, és un llibre que va... Bueno, poses Death Stranding Art Book i et sortirà. Norma Editorial va fer, bueno, ha fet el mateix, és a dir, ha agafat el llibre que originalment va fer Dark Horse, no? I l'ha portat aquí a Espanya i l'ha posat en castellà, no? Aleshores, tenim un llibre que la veritat és que està curradíssim, em sembla sublim com està tractat. Clar, ja ve d'una cosa que és un producte molt, molt artístic, però com ja veieu, les lletres, que semblen així com daurades, realment estan daurats. I quan hi ha daurat, què significa? Que s'han gastat una bona pasta per produir-ho. Val? Així que no sé si hi ha petites imatges, sí? Sí, sí. Vale. Doncs et surten els bossos, et surten els dibuixos, que a més els dibuixos aquests estan fets per el mític il·lustrador de la saga Metal Gear,
cosa que, bueno, a mi em flipa, perquè aquell home, no me'n recordo ara mateix com es deia, com es diu aquest senyor, posa el nom. Bueno, aquest senyor pinta de puta mare. És que me'n recordo del que feia els còmics de Metal Gear, que era l'Slywood, però no és aquest senyor. Per cert, merci pels bitazos, whip. 100 bits, mana meva. Ojo, ojo. Ah, sí, Yoji Shinkawa pot ser Rockstar? Aquest, sí. Sí, sí, sí. Doncs és brutal, un llibre satinat, els fulls estan... Bueno, la impressió és perfecta, t'explica història, t'explica més història de la que surt del propi joc. Jo crec que, bueno, això és molt a Death Stranding, que tot i que sabem que en realitat és un joc una mica de nínxol, doncs us heu de fer amb el joc perquè és brutal, eh? Amb el joc, perdona, amb el llibre. El joc també. A veure, s'ha de dir que... S'ha de dir que el que es veu així és, com a llibre d'art, vaja, el trobo magnífic, les imatges. I la il·lustració, és que m'encanta el traçat, tio, és brutal. Què passa? Què passa? Merci, Rulitox! Ojo, Rulitox! Que gran és, eh? Míralo, el Pedrito. Ojo, eh? One more person needs to sub, gift or use bits. Això no ho he vist en ma vida, eh? Què passa? Crec que mai he fet un tren del hype. Ojo! Mare de Déu, que tren del hype i tot. Així s'esteu motivant molt. Què més dir-vos? Doncs... tens alguna en ment, tu, o dic jo una altra? Cada joc ha regalat una subscripció, no? Digues tu que estic una mica ara... Doncs mira, personalment, soc molt fan de la feina d'aquest senyor, que és Shinji Mikami. Perdona un moment, Rockstar, gràcies per les subscripcions de regals, Cada Jocs i de Rulitox. Toma, no? Cada Jocs ha regalat una sub a Crickbow... I Dark Rolitox li ha donat una sub a l'Ària Arlet. Merci pels subs, gent. Moltíssimes gràcies. Ja sabeu que tot el que et ve que arriba aquí a Nintendo Hype després és tornat per als, bueno, en formes de sortejos, etc. Així que gràcies de tot cor. Nivell 2 del tren del hype. Ojo, cuidao. Sí, sí. Rockstar, quin llibre havies dit que volies dir ara? Ah, sí, no ho havia acabat de dir. Doncs em mola molt Shinji Mikami, em mola molt el Survival Horrors. Vull parlar d'un joc, d'un llibre, que el va fer Dark Horse, que és Evil Within, posa Artbook. Evil Within ha sigut el joc que va crear com amb el seu primer equip de desenvolupament, que ara mateix no me'n recordo com es deien aquests senyors, que era la marca que és la desenvolupadora aquesta del Cargol, i va fer un joc que era bastant guapo, almenys a nivell d'història. És veritat que la mecànica és una mica Hunter Monder, no? Una mica Crispin Clander, però la veritat és que el joc és brutal, em sembla brutal. No et surt el llibre de l'Artbook? Sí. Artbook, pues, té pinta que no, eh? Només en sortia este. Vaja. Pues no, hi ha un Artbook que està fet per Dark Horse. Si no, busca a Google, que segurament també surt. Artbook The Evil Within. Bueno, en aquest joc controlem al senyor... com es deia? Sebastián... No me'n recordo. Bueno, aquest senyor... suposadament va cap a una espècie d'hospital hospital psiquiàtric, i aleshores es troba que hi ha un personatge que es diu Rubik, no?, que té la capacitat d'alterar el lloc on està, no? Per mi és tornar a allò que havia de ser Resident Evil original, i la veritat és que fa bastant de canguere, bastant d'angoixa, és bastant guai, la veritat. Més aquest, de fet. Tenen uns personatges que, la veritat, a mi em van flipar, perquè tira molt de personatges mítics com el Pyramid Head de Silent Hill i tal, no? I ens porta, pues, de nou al que seria Silent Hill.
La veritat és que l'artbook està molt maco, et surten també esbossos, et surten els personatges, et fan unes petites sinopsis dels personatges, expliquen coses del videojoc. Rubik, un dels millors villans que crec que existeixen en el món dels videojocs, i tot el quadre familiar que té em sembla brutal. La veritat és que em va agradar molt l'1 i malauradament el 2 el vaig començar i el vaig deixar quasi començar, perquè a part de que no l'ha dirigit el propi Shinji Mikami, era un món obert i això em va desgastar una mica. Et va desgastar que fos un món obert? I això? Sí, tio, sí. Va perdre com molt el rotllet. Val, doncs a mi ara m'agradaria, que no sé si vaig a poder recomanar-ho perquè no sé si estarà per ahí solt el llibre, però anem a buscar-ho igualment. A veure si apareix. Però me da a mi que no tindrem tanta sort. Bueno, apareix així un Ebay que no anem a donar-li ni crèdit perquè passa de... No, passando. Jo pensava que... tenia l'esperança que estiguera per separat. Volia parlar-vos del dia que estem parlant de llibres d'art en este moment. Volia parlar-vos del llibre d'art del Fire Emblem Three Houses, que no dubte que el pugueu trobar perquè estic fent una cerca ràpida ara i no han fet ninguna edició que siga fora del... de l'edició col·leccionista del joc, però sí que estava fora de l'edició col·leccionista del joc un altre artbook que m'ha vingut al cap, que d'un joc que tots sabeu que m'agrada molt, a veure si el trobo, que Rulitox el té, sí que està. I és un joc super bonic, el podeu veure així, el Wanderer's Journal del Hollow Knight. És preciós, o sigui, el llibre he tingut l'oportunitat de fullejar-lo perquè el Terrolitox el vaig fullejar quan vaig anar a sa casa a ajudar-lo a que gravar l'unboxing per a Nintendo Hype, que el teniu al canal de YouTube, podeu veure allí el que portava l'edició de col·leccionista que es va pillar Ruli. I és que el llibre és com el propi joc en el sentit que és amor pur, o sigui, mireu l'acabat conforme està, 160 pàgines, tapa dura, amb tintes, amb d'estes que donen ja mira, textures diferents, podeu veure com arts conceptuals, no tan conceptuals, bastant definitius, de fet, este art de Dirt Mouth és bastant paregut, de Boca Sucia, és bastant paregut al que veiem en el propi joc, vaja, de fet, és que és molt paregut, però com una mica més apegat i canviant la perspectiva, però és que és bastant paregut. Així també, és que ja ho podeu veure com estàs el típic llibre d'art d'un videojoc que va explicant de tot una mica el desenvolupament del disseny de tot i motivacions de personatges i en general, no? I vaja, és que com podeu estar veient, el llibre és preciós com el joc en si. A mi em va enamorar, de fet una de les coses que em va saber mal de no comprar l'edició col·leccionista va ser el llibre, però clar, després vaig caure que el llibre també es pot comprar per separat, que de fet no descarten qualsevol d'estos agafar-lo, perquè vaja, el trobe brutal, com tota l'edició sí, i com tota l'edició en si. I què més? Sí, no, a més Hollow Knight és un joc que artísticament és brutal i que una cosa que em va dir el Manu, que li dono totalment la raó, és que tot el que està posat en aquell joc està posat per un motiu. És a dir, si tu veus un fons, fixa't en el fons, que segurament t'està explicant de manera passiva alguna cosa de la història. I clar, hi ha coses que si no et fixes, si no pares atenció, necessites alguna espècie d'output extern perquè t'ho expliquin, i la veritat aquestes coses van bastant bé. Totalment d'acord. És que és un joc que, completament d'acord amb això, tot el que hi ha està per algun motiu en concret. Tot, absolutament tot. No hi ha res que diguis, està ahí per estar, per fer bonic, no, és que tot el seu significat. I vaja, en el joc en si, el lore i l'història del joc la conten d'una forma molt críptica, de forma que tu pots jugar al joc i passar-te el joc, i si no t'has preocupat per buscar les pedres on s'explica una mica la història i tot això,
Potser te l'has passat i realment ni t'has acabat d'adonar de què tracta el joc realment, no? Però el joc és completament gaudible independentment d'això. Després ja, si no te n'has adonat i després te n'adones i comences a buscar la informació i t'ho veus tot, i quan te n'adones ja flipes, perquè la història, vaja, a mi em va captivar moltíssim. Sí, no, té una història molt maca. I no només té una història molt maca, sinó que a més parla sobre molts temes. Aprofito també per fer una mica la falca. Acabo de fer relativament fa poc un vídeo per l'univers G8Co, que es presentarà segurament el divendres que ve, sobre el Hollow Knight, en el qual es toca per sobre, sense spoilers, una mica el joc, així que si el voleu veure, pues, ja sabeu, passeu-vos pel canal el divendres. Pues sí, bueno, sí, gent que veieu posteriori, pues, ja no caldrà que ho passeu, ja ho tindreu penjat. Jo sí que em passaré, t'ho he dit este matí, que la veritat és que tinc molta curiositat de veure què heu fet. I, per cert, estic mirant al xat, no sé fins a quin nivell hem arribat, crec que hem arribat a nivell 3 del tren del hype. Vos he de dir a tots que esteu bojos, o sigui, esteu bojos. Moltíssimes gràcies, de veritat. Hòstia, se motiva moltíssim. Si hem arribat a nivell 3 del hype, moltíssimes gràcies, de veritat. És que és brutal, sou uns amos tots i unes àmies. Per cert, de què estem? Jo vull recomanar un que m'ha arribat avui. Val, és el meu regal de Sant Jordi, que és un llibre que es diu Final Fantasy XV: The Dawn of the Future. Final Fantasy XV: The Dawn of the Future. Aquest llibre està produït per Square Enix Books, que diria que estan a la seva pròpia pàgina web, ara mateix no me'n recordo, i si no el podeu trobar per Amazon. Què dir-vos d'aquest llibre? Bueno, si heu jugat a Final Fantasy XV, doncs intentaré no fer-vos cap tipus d'espoiler, val? Jo la veritat és que sóc molt fan dels Final Fantasy anteriors. El sistema actual és diferent, els temps canvien i, òbviament, doncs, casualitzen la sèrie una mica perquè la penya es posi dintre, no? Què passa amb això? Aquest llibre és com una espècie de... Joder, com dir-ho? Doncs... És com... En el final del joc deixen-lo oberta com una espècie de món paral·lel. I és la història d'aquest món paral·lel. El llibre està escrit per Jun Eshima i està desenvolupat per l'equip que va fer Final Fantasy XV. Entre ells, Haji Tabata, que, per cert, vaig tenir la sort de conèixer-la a porta tancada al primer Game Lab que es va fer. A Game Lab, amic de Kojima, i ara això també, eh? Vull dir, d'ací 4 dies despegues a la fama, col·lega. Bé, però és que Kojima, tio, em va retratar una imatge, tio. Brutal. O sigui, d'ací 4 dies... En recorda't de nosaltres, quan estigues dalt de tot en la fama. En recorda't de nosaltres. Jo sempre me'n recordo de vosaltres, que per això es faig falca a tots els directes, tio. Totalment d'acord. El llibre té coses, bueno, és bastant curiós, ja que és veritat que és la història aquesta, no? Però no me l'he pogut llegir perquè me l'han donat avui, així que no puc fer molt d'incapé. I millor que no, perquè la veritat és que si no es fotria spoiler a cosa del 15. Però el que sí que us puc dir és que, al principi de tot, t'expliquen història, t'expliquen petites sinopsis de personatges que surten molt per sobre, dels personatges que surten al llibre, explica una mica dels motius que tenen alguns personatges per al darrere, no? Per al rerefons. I entre tot això, pues, com et dic, com si Sticket i coses d'aquestes que van produir i tal. Bueno, està molt guai. La veritat és que Square Enix ha fet uns quants llibres, i jo crec que almenys tenen una qualitat bastant, bastant guai. De fet, el llibre ve amb una faixa satinada molt guapa, i a més és de cartoner, xulo, i sí que s'ho han currat, sí, sí. Sí, la veritat és que és molt ben presentat. Ojo, ojo, les pàgines aquestes que estem veient ara, ojo, cuidao. De fet, he de dir això, que no acabo de dir. El Final Fantasy XV em va agradar molt. Tot i tenir més forats que un formatge de gruyère, el joc està molt ben parit, la història torna molt a el que seria d'abans. Ja em recorda molt el Final Fantasy 6, perdona. Pues molt interessant. That's it. Va, doncs em sembla bé, Square Enix, ens has deixat veure unes 4 o 5 pàgines, em pareix correcte. A veure un moment, en el xat, Rulitox, a veure...
Sí, hora, Rulitos, és el que el diu Catajoc. Si està... Des del mòbil no tinc ni idea, però des de l'ordinador, en la finestreta d'escriure, al costat tindràs com sí. el teu emblema. Si no m'equivoque, li fas clic ahir i t'apareixeran els diferents emblemes que tens per a seleccionar per a posar-te. Sí, sí. Què més? Què més? Què més? Tens alguna cosa en ment o...? Estic pensant, crec que no en tinc ningú altre que hagi passat per les meues mans, perquè que no hagin passat per les mans sí, però al final tampoc li trobem molt de sentit si no tinc feedback de ningú ni ha passat per les meues mans, recomanar un llibre així, no? Al final. A veure, jo us vull parlar d'un, no té que veure amb PlayStation, potser té més a veure amb Super Nintendo o Mega Drive o fins i tot Amiga o PC. Val, i d'això us ho enllaçaré una altra plana que a veure com es diu, pots buscar per Google Book of Sensible Studio. Sí, no me'n recordo com es deia l'empresa, crec que és de Random BGS Memories o així. Vaja, a veure si sortirà algú porno, tio, i ens la liaran. Vaig a buscar jo i te passo, espera. Vale, perquè estic mirant i no... A veure... Val, val. El bo és que ja ho he trobat. És que és lo mal. Val. L'empresa, la web es diu readonlymemory.v-g. Val. A veure què et surt. Primer resultat, segon... Bueno, jo abric dos pestanyes així. Aquesta empresa... Bé, és que ja de pas ho enllaço tot, val? Aquesta empresa, aquesta web, són com l'empresa que fa llibres per la publicació digital, que és Polygon, que és aquesta empresa anglesa, no?, que fa llibres. Té uns llibres que tenen uns acabats de puta mare. Aquí davant vostre teniu el de Sega Dreamcast, el qual us expliquen els videojocs que van fer. D'aquesta empresa, de fet, ha agafat alguns llibres sobre els de paper, com un que es diuen Converses amb els creadors de Final Fantasy VII, que és brutalíssim. I per aquí, si tens un cercador, jo diria que n'hi havia un, o sí, n'hi ha una de l'esquerra, sí, així el tinc. Doncs posa Sensible. Sensible. Corporació Catalana, benvingut. Yep, benvingut, CCMA, què tal? O com es digui. Este, The Making of Sensible Soccer. En teoria deben d'haver-hi dos. Un que és el del Sensible Soccer. El Sensible Software, Sensible EP... Pots posar el software, perquè el software ja explica una mica tot. Jo era un enamorat d'aquesta empresa anglesa que la veritat és que va fer molts videojocs d'una qualitat bastant guai. Van fer el Cannon Fodder, que era un joc de guerra, que era bastant guai. Van fer el Sensible Soccer, que per mi és un dels millors jocs de futbol que encara a dia d'avui existeixen. També tenien noms irreals, com el Pro, però la veritat és que eren molt divertits, era molt disfrutable. De fet, us he de dir, em vaig comprar la Xbox One X i només jugava això. Així que... era molt divertit, és un joc molt divertit. També jugava un joc, bueno, hi havia un joc que es diu Whiskit, que era molt guai. I bueno, jo crec que és recomanadíssim per tots aquells que us agradin el retro, que us agradin els videojocs... amb caliu, pues, molt recomanat, la veritat, molt divertits, i un llibre que explica com va anar l'empresa, explicant curiositats de l'empresa, on treballaven, bueno, molt guai, molt guai.
Totalment. Jo m'he enamorat completament de la pàgina esta, que sembla que siguin els sprites de, bueno, cada fotograma dels diferents sprites de les animacions dels personatges. Vull dir, esta Sí. doble pàgina a mi m'ha enamorat, sincerament. Sí. Està molt guai, tio, això. I després, si vols, bueno, passem al del Final Fantasy. Prova a veure si ho pots cercar. Posa Final Fantasy, a veure què et surt. En teoria havia de com un aquí. Pa, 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 pa. Que també, aquest ja us ho dic, està Heroes del Papel, però aquest és l'original, que és el que tinc En jo, en la anglès. pròpia pàgina esta, m'has dit que busqueu en En el Google. cercador d'aquest, Vale, sí, en el de Red cercador. Only Memory. Sí. El primer que et surt és 500 anys després, una història oral sobre la Final Fantasy XVII. I no pensava en res cotxino. Vale? Aquest llibre és brutal. És a dir, el que t'estan parlant o sigui, són entrevistes que fan amb l'equip de desenvolupament del Final Fantasy VII. Entre ells, Yoshinori Kitase, que era el director en aquell moment, Nojima, que era el guionista, Yoshitaka Amano, que era l'il·lustrador, Tetsuya Nomura, que era també l'altre il·lustrador, no? Nobuo Uematsu, que és el de la banda sonora, i també sortia, qui més sortia? M'estic oblidant d'algú, segur. Bueno, que surten totes les persones que van desenvolupar el propi joc, que a més està molt currada l'edició, té un disseny superxulo, una compaginació supermaca, tenen com petites il·lustracions sobre ells, com van parlant i tal, com van presentar el projecte i tal, i és molt guapo. Si és molt el Final Fantasy VII, aquest és un que s'ha de tenir. Rockstar, una pregunta. Sí. Estàs veient la imatge que tinc en pantalla, que és el llibre que té el que seria la part del llom de la pàgina, que té un marge color magenta i té com dos quadrets blancs, Sí. i que al costat té com una espècie de marcador separador amb diferents quadrats, amb que cada quadrat representa una lletra. Això que és una espècie de com un missatge que en cada pàgina que apareixia això posaves el marcador i t'indicava quines lletres apareixien en cada un dels quadres, i al final juntant-les totes hi havia un missatge amagat en el llibre, o què és això? Sí, és això. És això. No sé si el que s'ha fet ara aquí a Euros del Papel o encara ho aguanta, però almenys en l'original és això. Tia, pues això mola molt. Aixos detallets li donen molta vida i molt de caràcter al llibre. Sí. Vaja, les il·lustracions... Hòstia, col·lega, quines recomanacions més bones ens estàs portant avui? Mare de Déu, és que estic flipant. Bueno, fricades. Fricades. Mira, si apareix Nobuo Uematsu, compositor de música de Square Japan. Aquest tio és un fenomen, per cert. Sí, és molt maco. Que per cert es jubila. El tio ja ha dit que deixarà de fer bandes sonores i com a molt farà alguna peça solta per algun videojoc. I per Nintenderos, que sapigueu que és el que va fer la cançó original de Smash Bros, la ta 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 da ra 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 ra, val? Doncs aquesta la va fer Nobuo Uematsu. I, bueno, i per no tant Nintenderos, bueno, que sapigueu que ha fet moltes bandes sonores, però sobretot és conegut per fer les bandes sonores de la saga del Final Fantasy. Pues Almenys Rockstar, fins al digues, digues. 15. Fins al 15. En el 15 té alguna cançó solta. Digues. Que no sabia que fos ell el compositor de del mític tema de l'Smash, Sí, no sé sí. com es diu, però vaja. Sí, del tip, bueno, del tema central d'Smash. És ell Sí, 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 el sí. que... Pues no sabia que fos ell. Una cançó que m'encanta, m'encanta. Hauré d'escoltar més d'esta senyora. I Sí, no, no. tens alguna altra recomanació tu per ahir, o en el xat no veus ninguna? Jo ja vos dic, jo estic una mica ja, bueno, una mica bastant sec de recomanacions, a mi com a molt mangues i poca cosa més en queden ja. Si us queda tens algun manga, tu? Home, tinc un altre manga, però també continuem amb el mateix, en Zelda, tio. Vull dir, jo és que sí, super monotema, col·lega. Vull dir, quan em posen monotema és que sóc un plasta, jo ho reconec. Per això, pues, igual preferís deixar-te parlar tu, bàsicament, perquè... per això, però si voleu que vos recomane mangues, sí, cap problema. Que a veure si algú vol dir algun llibre o alguna cosa, i si no farem algun, jo què sé, recomanes tu algun manga del Zelda,
recomano un llibre més i pleguem, perquè a més també se'ns farà tard, tio. Jo demà curro, a més. Pues sí, sembla que... Mira, el Fran ha dit Dark Souls Compendium. Dark Souls Compendium, Jordi, és vale, eh? Pues anem a veure. Artbooks de videojocs, el que sigui, tio. Pues mira, Artbooks de joc, el que siga que no tinc, que el que siga no el tinc, però el vaig estar fullejant i també el vull, que és un dels llibres que tinc posat per agafar-lo en un futur, que després vol mostraré, després de mostrar el del Dark Souls que ens ha dit Frank. A veure si els senyors d'Amazon ens volen mostrar unes quantes imatges. Vale, el tamany, molt bé. El llibre es veu grosser, la portada molt bonica. Uf, uf, les il·lustracions aquestes, com m'agraden. A veure, obrir una pestanya nova. Obrir una pestanya nova. Vale. Per exemple, aquestes. Pues bàsicament, com podeu veure, és un llibre d'art, com el propi títol diu, de la saga Dark Souls. I vaja, jo no sé vosaltres, però brutals. Les il·lustracions aquestes les trobo brutals. Una força increïble. De fet, és que m'estan entrant ganes de comprar-me'l, tio. Dir, hòstia... El Fran diu, Dark Souls Trilogy Compendium, potser. No me'n recordo bé, però pesa com a 10 quilos el llibre. Ojo. Què dius? La DH ha dit, ha passat un link de Feature Press a The Art of Making of Control. Jo no puc parlar del Control, me l'he descarregat per al PlayStation Plus, però és aquest joc que va desenvolupar Remedy, els creadors del Max Payne original, els creadors del Quantum Break i creadors d'alguna cosa més, que segur que me n'oblido, així el... com es diu? No em sortirà, tio. El de por, el survival de Xbox. No em surt, tio. No, jo tampoc. Bueno... aquests senyors és brutal, la feina que han fet amb el Control... Visualment és un joc super maco. Ens han passat des de la comunitat de Catalunya PlayStation més d'una vegada, tant el Jerry com el Marc Sardà i altres persones. Em sembla que la DH també va enviar alguna. Fotografies del mode de fotografia que està super complet, és un dels millors modes fotografies que existeixen per videoconsoles. És que és molt, molt maco el joc. Això sí, el doblatge en castellà es veu que és horrorós, que l'ha fet algú molt, molt amateur. Però bueno, que per tot el més es veu que és un 10, eh? A veure, vaig a buscar jo el que vos deia mentrestant. No me'n recordo el nom, però bueno. Imagina que així apareixerà. The Eyes, vale. Era The Eyes of Bayonetta. A veure si ens deixa... No ens posa imatges. Anem a buscar-lo en Google. Anem a buscar-lo en Google. Però bé, bàsicament, com podeu imaginar-vos, un llibre d'art de Bayonetta amb moltíssimes il·lustracions i, vaja, brutals també, The Eyes of Bayonetta. The Eyes of Bayonetta, ja sabeu que en teoria surt la tercera part en exclusiva per Nintendo i que de moment no se'n sap res. Res de res. Està com en el limbo. Sí, com Metroid Prime, no? Sí. A veure si apareix. Si apareixen unes quantes pàgines. Si no. Pues en les imatges de Google sí que apareixen unes quantes pàgines. Un poc el xabacano, però... Esta, per exemple, també. Esta, per exemple, també. No me l'amplia, no. Jo vull veure la imatge, per què no em deixeu veure la imatge? Està capada, tio. Bueno, la teniu així en petitet, però l'amplia que la veureu pixelada, però vaja, podeu veure els típics dissenys conceptuals de personatge, com així teniu pues, el que seria el figurí que es diu, d'este cas de Bayonetta, que la posa sempre per a estos casos en el disseny
dels personatges normalment es fa igual. Vaig una posició bastant que utilitzen en disseny de moda, és bastant semblant així, posen una posició que en els braços estirats, sembla que estiguen de puntetes, els braços estirats, i es posen a posar les diferents vestimentes, a veure com queda. Així tenim altres, que aquestes imatges ja són tretes des 3D, si no ho estic veient malament. La Sant Marioneta és juegazo, eh? Hòstia, totalment, tio. Jo me'l vaig pillar per a la Switch, el que venia en el 1 i el 2, i bah, em vaig enamorar completament dels jocs. Eixa acció tan ràpida, tan frenètica, direm, completament recomanat. A mi és que, ja el dic, em va encantar. I per això estic una mica enfadat en Platinum, perquè van aparèixer en pla, en fumet per a vosaltres, i ara és en plan, i Bayonetta 3, on està Bayonetta 3? No vull que el tragues a Precisi Carreres si no està acabat, però no sé, algo que no sigui a Camilla dient, sí, va bé, doneu-me passa per a treure el Wonderful que ja està fet, sí, va bé, vull dir, home, així com... algo més, no? Bueno, jo per la meva part vull acabar amb un manga, que és el manga de Sekiro. El manga de Sekiro? Sí. Sé que hi ha un artbook, i no sé si és un artbook, sí, és un artbook. Hi ha un artbook o alguna cosa així que fa recent, sí, recentment va sortir en anglès i tal, però no el tinc, no puc parlar d'ell, però sí puc parlar del manga. El manga ha estat distribuït per, bueno, publicat a Espanya per Norma Editorial. I bé, què dir-vos de Sekiro, no? Jo vaig estar fent la sèrie al meu canal, em va encantar, em va flipar, no havia jugat fins al moment a cap Souls-like, o almenys no acabar-los, i la veritat és que em va enamorar per la seva estètica, per el tema, no? Que és el Japó feudal, la història, toca molt el tema dels yokais, toca molt els temes de la mitologia japonesa, i jo crec que això, pues, em va captivar, no? Vaig a buscar-lo en Google perquè no tira. Manga Sekiro. Mira, Norma Editorial. Ojo, no sé si has vist que deien que el Metroid... Ai, perdó, que el Bayonetta 3 existeix menys que el Metroid Prime 4, que això són dures paraules, dures declaracions. Diu la DH, i el va platinar. Sí, el vaig platinar gràcies a la DH, perquè em va estar buscant les pessigolles, em va dir, tio, que m'està donant toc, sisplau, que està al 91%, només et queda un trofeu, acaba tal, ja. Bueno, va. Doncs aquest manga, que és la història de Hanbei, l'immortal, i explica la història d'aquest personatge, que ens el trobem en un moment que està al cantó de la casa d'escultor, i és com una espècie d'esparring que t'ensenya a lluitar, és a dir, que te'l carregues, però com que és immortal, doncs torna a la vida. Aleshores t'explica la seva vida i com ell es va convertir en immortal durant... És curtet, no me'n recordo quantes pàgines tenia, però era curtet. I després hi ha com una petita història també que t'explica una mica... la història del simio guardián i de la simia que anava amb ell. Bé, bàsicament és això, acortant-ho, no? Està com supervisat per From Software, i el dibuix no està pas malament. Que... No, no està pas malament, dius? Està, hòstia, està... No, està guai. Uf! Que sí que, mare de Déu. Sí, és guapo. Sí que si us mola el Sekiro, doncs jo us recomano que us feu el manga, que a més us explica una mica més de la història, una miqueta. El podeu llegir fins i tot sense haver jugat al joc. I està guai. Gràcies per ser benvingut, huesitos! Què ha passat? Ojo. S'ha subscrit el Huesitos. Subscripció del Huesitos i Raidaka de creadors. Olé. Just ara quan acabem. Sí, sí. Just ara quan estem acabant. Per cert, avui us facilitarem el link perquè aneu al directe del David, perquè com ja sabeu, ara el David està fent directes
a Facebook, per això que s'ha posat de, no, de moda, o de moda, que és nou, que és el Facebook Live. I allà està jugant, no sé què està jugant, el Skyrim i... no sé, sí, el Skyrim, em sembla que era. A veure... no sé com... ah, aquí, mira, us passarem el link. Perquè després aneu directe a veure el Face, el David, vale? Ep, què passa ara? Moltíssimes gràcies per seguir-nos, Evix. Vale. Bueno, no sé si vols, si vols recomanar alguna cosa així pim-pam ràpid o... No, a veure, a lo ràpid per acabar, vull dir, simplement que si no se ho havíeu plantejat mai, que ara que tant Rockstar com jo han dit, bueno, jo he dit de Zelda, però ell ha posat el manga de Sekiro i no sé si n'ha dit algun altre, però bé, en general, si no sé si vos ho havíeu plantejat mai, però jo, si vos agrada llegir manga, encara que ja sigui un joc que hàgiu jugat, o per exemple, en el cas del Sekiro que vos deia Rockstar, que no cal haver jugat per a gaudir el manga, jo són llibres que també vos recomano molt fortament. Al final, si vos agrada el manga i vos agraden els videojocs, pràcticament, home, està clar que potser si alguna saga en concret no t'agrada, pues diràs, va de retro satanàs, no t'acosta a mi, que no vull tocar ni un palo, no vull saber res, no? Però si és una saga que sagues que t'agrada, no tens una mínima curiositat. Jo, per exemple, el Sekiro no he jugat, però sí que tinc una curiositat bastant forta pel joc, he vist una mica jugar a Rockstar, a Gufo, i no sé si algú més, crec que algú més, però vaja, que... sí que tinc molta curiositat de comprar-me el manga eixe i llegir-me'l mentre espere a veure si algun dia puc fer-me el joc, agafar-li la Play 4 al meu germà i jugar-ne una mica. Ojo, Pitu Hyper així també. I bueno, sí, en general, el que vos deia, mangues en general de videojocs, jo vos recomano, si vos agraden mangues, llegiu mangues de videojocs, que estan molt bé. Són molt bonics en general, no vos puc dir tots tampoc, no vos puc dir són tots bonics al 100%, perquè no els he llegit tots, però els que he llegit jo, els que he pogut fullejar, recomanadíssims tots. Sí, la veritat és que almenys ho intenten currar, acostuma a tenir supervisió sobre la penya que fa els jocs, és a dir, com per exemple jo que sé, els còmics de Street Fighter i tot això, però suposo que la penya també va estar supervisant la feina, les mangas. Ja em sobria les paraules, que és que estic cansat, tio. En fi, gent, us deixarem aquí el link del David, ¿vale? Perquè aneu del seu directe i, com us dic, està fent ara mateix a l'Skyrim. Així que doneu-li una mica d'amor, que només li està veient una persona i segurament que sóc jo. Així que... ens veiem properament, gent. Pau, llum i amor. Gràcies, Jordi, tio, per portar-ho. Gràcies, Jordi, per preparar-ho tot. Gràcies al Marc Sali, Furanc, a tot l'equip de redacció que ens ha ajudat a portar això. També tota la gent que ha participat, com la DH, la Gufo, les aportacions del Darrolitox, del Fran, i també cal... ai, Dios. Ai, Dios, que havia entrat. Ha entrat el Pitu, em sembla. Sí, ha entrat el Pitu i m'estava preguntant, pots tindre més pestanyes del navegador obertes? I veig que Rulitos li ha contestat, és un repte perquè segur que l'accepta. I sí, Pitu, puc tindre moltes més pestanyes obertes. Això encara tiro. Encara n'hi ha rampa a cremar. I a veure, Rockstar, que estàs dient tu moltíssimes gràcies a tots. Jo també vull donar-te moltíssimes, moltíssimes gràcies. O sigui, he obert el directe, però és que l'has portat tu totalment. Anaves tu donant-te informació molt bé, molt també tot, molt ben explicat, molt entretingut. De fet, és que són les 11:40 quasi i jo em pensava que era molt més pronta, si vols dir la veritat. A mi me s'ha passat volant. Clar, tio, perquè és que a mi m'encanta parlar, tio. Sóc un xapes nivell 10. No, ho ha fet molt bé, ho ha fet molt bé, de veritat. M'agrada molt. Migate xapes. Bueno, gràcies a tothom. Gràcies per les subs, tant al Catajocs com al Rolitox. I ens veiem properament, gent. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Visca Sega! Visca Sega, sempre.